Sota l'atenta mirada del bisbe Sebastià Taltabull, l'Església de la Bona Nova de Barcelona va acollir el passat dissabte un concert dedicat al Rèquiem de Karl Jenkins a càrrec de la Capella Davídica de la Catedral de Menorca. El seu director, Antoni Salvador, explica els seus orígens i la seva trajectòria. És una coral que es va fundar l'any 44, que ja porta, enguany farà 70 anys, i dins les seues produccions, en aquest cas hem volgut venir aquí a Barcelona, amb aquest Rèquiem de Karl Jenkins. Jenkins és un rèquiem que fusiona idees llunyanes en el temps i en l'espai a través de la música, és a dir, la vessant més religiosa tradicional amb d'altres més contemporànies, incorporant ritmes ètnics a través de diferents instruments de percussió. També es poden apreciar influències del hip-hop amb temes com Dies Irae. És un rèquiem que es fa bastant poc, no és una obra que sigui molt habitual, és un compositor anglès d'aquests que estan contemporanis, moderns, i aquest concert, en certa manera, ja el vam fer a Menorca l'any passat, per Setmana Santa, va tenir molt d'èxit, i enguany ens hem desplaçat aquí, més o manco uns 55-57 cantaires i 21 músics. Un concert que va ser tot un èxit de participació on tots els assistents van viure una tarda solemne amb música per a l'ànima.